que una persona et digui que juga a la selecció espanyola quan jo també havia estat a campus com vosaltres i també m'ho havien dit, però la veritat és que hasta a mi em sorprèn el fet d'estar a la selecció espanyola cada cop que hi ha una convocatòria, cada cop que hi ha una competició, doncs poder-hi estar, no? És el que més m'interessa en el sentit de que en aquesta edat és el que més pots aspirar i el que més busques, no?